continua un diumenge més el cicle musical Arpsons Arbúcies, en aquesta ocasió amb el piano de Rosa Badenes i Manel Planchart. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer diumenge ha continuat l'Arpsons, el cicle musical que acull Arbúcies dels mesos de febrer a maig. En total, el cicle es composa de 4 actuacions. Aquesta tercera actuació s'ha dut a terme al Teatre de Cal Xic. Els protagonistes, de dues generacions al piano, són Rosa Badenes i Manel Planchart. Amb el piano Mare i Fill, han deleitat els espectadors amb un recorregut per algunes de les peces més destacades de la història de la música. Les obres de l'època romàntica han omplert de sonoritat i sensibilitat aquesta tercera tanda de concerts. El repertori bàsicament són, en general, ell toca una sonata de 3 moviments, però són peces més aviat curtes, d'estil romàntic, molt melodioses, amb molt lirisme, i hem pensat, bueno, amb el públic que disfrutés de les melodies. Sí, normalment, bàsicament, més aviat de l'època romàntica, i això com més de compositors com Chopin, i Beethoven és el que és com més antic, però tot i així Beethoven ja va ser el que va fer el canvi al romanticisme, per tant ja és de romanticisme, bàsicament, tot el programa. Sí, bueno, tot i que jo he posat aquí un Mozart, però ja és una fantasia que és molt ja tirant a romanticisme, però he pensat, va, per començar, posem la falca. Manel Planchart va néixer l'any 1998 a Arbúcies i va iniciar la seva formació musical a l'Escola Grau de Sant Celoni. Va impartir el grau elemental i professional en el Conservatori de Vic amb el professor Miquel Oliu. D'altra banda, Rosa Badenes actualment imparteix classes de piano, llenguatge musical i cant coral a l'Escola Municipal de Música Mestre Lluís Torres d'Arbúcies. Ha participat a diversos cursos internacionals, disposa de la titulació superior en les especialitats de piano, solfeig i música de cambra i està estretament vinculada a la vida musical de la Selva. Molt contents. La cosa que ens vam animar, Manel, va ser quan vam sentir que, bueno, el regidor de Cultura, Manel Serres, a l'estiu, va dir, bueno, ja serà el meu últim Notes d'aigua, a l'estiu, allà al Prat Rodó, i el meu últim Arpsons. I vam dir, bueno, Manel, poder que ens animem, i també despedim la legislatura també tocant. Sí, la veritat és que sempre fer un concert aquí a Arbúcies i així tocant el piano i tota la feina que s'ha fet sempre és algo molt agradable. I més també al costat de la meva mare també és molt més especial encara. Sí, no, i tant, jo si no fos per ell no m'hagués pas animat, però un per l'altre, doncs mira, tirem endavant. El cicle Arpsons culminarà el proper 14 de maig a les Naus Aiats amb la flauta màgica. Les entrades tenen un preu de 10 euros per als adults i de 5 per als menors de 12 anys. Es poden adquirir a Code Tickets i a la Gavella. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.